tenim assumit. Ho tenim totalment assumit. Ja veurem. Bueno, unes casalles. Unes casalles... Unes què? Pels homes. Casalla para... Salut, xiquets. Salut. Pere. L'últim hereje. Casalla parada. Xunga, Quina és la xunga, Que bo. Que reposta. Casalla parada. Litros de garrafas que al final se consumen. Oye nuestra rabia. Casalla parada. No se aguanten que calla. Bucle meu agent. Preparada, així que 1, 2, 3. Sí, explica-los a la gent jove perquè el vas encabotar. Tu estaves fent primer de carrera, jo estava fent cou a València i m'anàvem en l'autobús que eixia de Pego el divendres, no, el diumenge. Diumenge per la nit, sí. Diumenge per la nit. I baixàvem i anàvem al meu piso, que jo vivia soles. A la guardia que hi a ha la guardia. Sí. Exacte. Agarrar la guitarra, mos posàvem a fumar ahí coses, sí. I ahir van començar els inicis de la gossa sorda. Sí, me'n recordo que va ser aquell any que ho comentàvem prou el nom de la gossa sorda i tal, però que no n'hi havia mai. I lo de la gossa sorda va eixir per una gossa que realment estava sorda. Jo te'n recordes que estava al costat del Xuyes Club. Perquè estàvem un dia ahí tots parlant els amics i tots dient noms, i fins que el Xuyes, que era l'amo del Xuyes Club, va dir la gossa sorda, i mos se va quedar aquest nom, van dir la gossa sorda, sí home, la gossa sorda, la gossa sorda, i la gossa sorda, i la gossa sorda, i es va quedar. El trobava una cosa molt... No, van dir, ja ho canviarem. I al principi era la gossa sorda, i no sé què, i els tricornis de Beckenbauer... Jo me'n recordo que a principis d'això que el preguntaven tu toques en un grupet i com es diu? I jo, merda. La gossa sorda, i diuen, en sèrio, la gossa sorda? Ara sí, és un nom que a la gent li se quedava. Sí. A la millor gossa gorda, no, però a la gent li se quedava per almenys el nom. Això és cosa que després van optar per deixar-lo, perquè va estar 2 o 3 anys de nom provisional, però al final van dir ni que siga com a màrqueting, no? Sí. Molta gent ja li se quedava el nom, encara no havien finit un assaig i el nom ja anava per ahir. Señor pirotècnic, pot començar la mascleta. València aborigen, en lluita contra l'ocupant. Señor pirotècnic, pot començar la mascleta. València aborigen, en lluita contra l'ocupant. És que al principi era molt punk, O sigui, perquè tocaven sense baix, van tocar potser un parell d'anys, no? Jo recordo la primera maqueta que vaig sentir de la gossa sorda que vau gravar en Jaume, que em vaig quedar de dir hòstia puta, això què merdes és? O sigui, es notava que començava a tindre alguna cosa, perquè jo no havia sentit mai música en dolçaina. I per mi estava guai, però... O l'anterior. Sí, em va xocar, o sigui, per mi era molt desastre. Primer concert a Xixona. A Xixona va ser el primer concert, no va ser a Pego. No. Hòstia, xaval. Bueno, el primer concert va ser a una caseta, una festa particular. I després ja... A partir d'ahí Xixona, no? Capital Pescanova. A la Xili. Concert de Pego, a l'1 de maig. Vam fer així. Van fer 7 o 8 concerts hasta que va arribar Hasta final del cicle. hasta un concert mític que vam fer a Oliva, que ja començàvem a creure, hòstia, som un grupo. I mos hem anat de les mans. O sigui, ese dia mos vam donar compte de que no érem un grupo encara guai. Sí, vam estar més de mig any sense tocar, perquè va ser brutal, perquè la plaça aquella, no sé què feien, Correllengua, no sé què, jo iba, i la plaça estava plena, quan van començar a tocar. Però la quarta o la quinta cançó, hasta els amics se'n van anar. Els amics de Pego que havien vingut se'n van anar a fer-se en unes bars. I a partir d'aquest concert va ser quan vam plantejar de dir, bueno, o sigui, han de pujar a l'escenari i no pot ser fer el ridícul.
Hi havia més grups que tocaven, Atzucac també estava per allà. O sigui, A nosaltres, bueno, personalment, a mi, i jo trobo que a ell també, el que més ens agradava era Blind Pass. Més que res per la música, però per les lletres també. això també està bé, no? Que el País Valencià s'ha creat com una espècie de... A Catalunya moltes ho han dit, el soc BDI, que són grups que utilitzen la dolçaina i hi ha prou grups que treballen així. Que t'ho diuen a tu, igual que també ho poden dir a l'altre, o s'ha creat com una escoleta ahí. Quan te'l pregunten, i quin estil fas? O sigui, això ho fan en els festivals, no? Cataloguen un poc quins són els estils de cada grup. I en el nostre cas, pues, hem trobat barbaritats com Riggy Ska Punk Latino, saps què diu? Només per això ja t'entren ganes de l'interès de dir què fan estos? Això també m'ha arribat un poc després a la conclusió, no? Suposa que a partir del disc del Saló, de l'anterior, d'un poc que les cançons tu les traus i no penses en l'estil, sinó simplement la cançó, una volta la tens, la base, penses, hòstia, m'agradaria més aquesta cançó sonar millor en hardcore o en reggae o jo què sé, o folk rock o el que sigui. A vegades passa que allò que anem tocant anem veient el que podria ser. Una cosa guai és que poden tocar un tema en distorsió i m'ho passem de puta mare tocant-ho. O sigui, i acabem el tema i diem, guai, i toquem un reggae superlento i acabes la cançó i dius, guai. Poetes de la nit que fan que parlen les parets a la València. De Blanquita i Estelles hi hem fet música mètrica, sàtira, per canviar els teus desitjos, per matar els teus silencis, finestres, balcons que no esperen Benet a la València. De la Falla i de Basset i a cada barri se sent rebombori. Unim les nostres forces com Together Everybody per retrobar l'escurna a l'altra cara de la lluna amb els veïns del Cabanyal i les veïnes de Portades de la Bunda, l'Espurna, l'altra cara de la lluna. Trobo que la gent de la comarca, no del poble, de la comarca sempre ho identifiquen el grup, saps? O sigui, parlem de Pego, però també de tota la comarca on vivim. A més, som poble, el de Pego és un poble... Perquè les lletres que han tractat sempre, la gent d'ací s'ha sentit prou més identificat que una persona que viu a Extremadura, per dir un exemple, saps? Però... O sigui, nosaltres estem plasmant la realitat un poc, no? O sigui, estàs dient... Nosaltres estem dient en principi el que veiem i el que passa al poble i el que la gent es pregunta i el que sents de la gent que o sigui, les reflexions es fa la gent, un poc. Després, nosaltres vam muntar la plataforma Reals, que això també està immers en tot això i creus ahir pues, una realitat. Quina carilla i quin solimán em passaria mil hores mirant-te mentre pugen els oceans. Redeu, quina basca, quina xafogó, passaria mil hores mirant-te. Bullirà la mar com cassola com el temps s'acaba. Jo també trobo que és un poc més que de grup, també de persones, no? Igual el compromís polític i social com l'opció lingüística de cantar tampoc no és una cosa que hem tingut mai aquest debat, no? Sempre el grup va tindre clar d'un principi que el grup havia de ser sempre en valencià i que anàvem a parlar de lo que ens interessa a nosaltres, i el que ens interessa a nosaltres són aquestes coses. També podem fer cançons d'amor i de festa, clar que sí, perquè això també ens interessa, però bueno, d'alguna manera, pues, que penses que de cançons d'amor i de festa ja n'hi ha moltíssimes i que t'interessa tocar les coses que a tu t'interessen però que no les veus tant per ahir, no? Nosaltres estem demanant moltes coses de màxims, no? Però també moltes coses de mínims, com per exemple que n'hi hagi un canal no plural on hi hagi música en valencià i tal, que nosaltres d'alguna manera tenim a assumir que el dia que canvi el govern de la Generalitat i n'hi hagi un canal nou diferent, segurament n'hi haurà música en valencià a Canal 9, però nosaltres no estarem. Això és una cosa que, d'alguna manera, ho estarem molt testimonialment. No em ve de gust mirar aparadors del sistema, ni comprar barat, ni escoltar sermons. No vaig a celebrar
cap victòria estrangera. No em ve de gust cantar les mateixes cançons. Preferiria el teu cos, preferiria el teu cos. Els que més directes, que més te se queden un poc, són un poc també les novetats, no? El primer concert que vam fer a l'acampada jove d'Arbúcies, o els concerts que han anat a Euskadi o a Galícia, és un poc el que sempre te se queda més. La primera experiència que vam tindre a Arbúcies o a l'acampada jove... El primer concert va ser O sigui, que tocàvem en Obrint Pas. Tancàvem el festival damunt. En Orixas, es tocava Orixas també, crec. Érem els últims del festival. O sigui, nosaltres estàvem mega cagats. Era de dir, o sigui, ara toca Obrint Pas i molt gran. I després nosaltres anem a fer el punky. Perquè el directe que teníem no era un escàndol, tampoc. No, vam fer prou el punky, sí. I va ser un concert que a lo millor dins de la gent va quallar. Va ser un dels primers concerts grans que vam fer en Arbúcies. Que va ser una experiència positiva. El més guai que hem fet va ser tocar a Madrid i plenar. El més important que he fet al País Basc és lo de la Torxu. Que també era un festival de molts grups reconeguts, no? A millor Piperra, Glendacaris, o sigui que també no sabíem, o sigui, anàvem a l'altre dia a veure què passa, no? Tocaven Vendetta, més que nosaltres, i... Les 4 de l'esprà van tocar, no? Tocaven per la vesprà, que també no sabíem, diumenge a les 4 de l'esprà, i molt guai. Els bascos, és a dir, que no es va ser molt impossible entendre el que diem ni el que... Saps? I que el directe es va molar moltíssim. De fet, quan van tocar en Ondarroa, en el Cafè Ansòquia, quan va acabar el concert va eixir la gent, els poquets que n'hi havia 20, però ens van aplaudir allí on estàvem carregant d'això, ens van fer un aplaudiment. Perquè tocar a Madrid, un grup com nosaltres, tocar en Madrid i tocar a un puesto gran, que era un pàrquing d'autobusos i que estigui a ple, que damunt la gent... La gent va respondre. Molt bé. A Perpinyà, a Perpinyà, els dels últims concerts de Lluís Llach, de la seva gira, que ell estava malalt, però a pesar d'això va fer el concert i... Que també va ser curiós, perquè tocàvem en un teatre que, o sigui, nosaltres estàvem mirant, tocàvem Lluís Llach i nosaltres. I era Lluís Llach, o sigui, era molt emotiu i, o sigui, un teatre superple i superguai, però després nosaltres pensàvem, hòstia, està tocant Lluís Llach i després va la guerra, saps? Quan parlàvem d'eixir fora d'això, que diem, hòstia, eixir fora... Sempre... Serà, podem fer-ho o no podem fer-ho? Sempre tenim la duda eixa, o sigui, teníem un poc la duda de que així, pues, o sigui, tocant a Catalunya, al País Valencià, i inclús a Madrid, o una història després, pues, més o menys sabies que la gent podia respondre i això, però tocant a un país estranger, pues, saps, mos veiem un poc. Sobre la vera dels somnis, sobre la pols i la cendra, hem dibuixat el camí a seguir. La primera vegada que vam eixir que sigui guai va ser pues, l'experiència que contàvem de Praga a Croàcia. Només baixar de la furgoneta t'havies d'estacar com si fores un porc en tot un fanguero i una xica molt servicial va dir pren aquestes bolses i posa-te-les als peus. Però qui les va donar als de David Corporation i el manager de David Corporation ens va donar a nosaltres dos, que érem ells, van fer ahí, nyas. N'hi havia un cartell impressionant. Sí, Mr. Rediu, de P.A. Cox, que són grups internacionals. Que tocàvem abans d'ells, tio, a l'escenari. Un poc la pressió que teníem era eixa. La por que tens després, una volta, la veritat és que mos va eixir un concert superguai, m'ho vam passar superguai. Cal dir que el públic txec eren molt agraïts, Jo crec que... Així la gent balla molt i tal, però allí era com si fos un partit de futbol, no? Perquè jo me'n recordo un canvi de música, no sé si a Farença o això, quan entra a seguir, que canviem ahir al tumbao i la gent aplaudint i callant com si haguérem marcat un gol, perquè has fet un canvi de ritme i la gent aplaudint, així com si haguérem fet... Sí. Això no ho he vist jo en ningú lloc, Es van dir molt de gust de tocar ahir per públic de Txèquia. A primera fila estava veient jo a tres tipos en una cara de txecs que es morien, que eren txecs, tio, perquè eren així...
i cantant fan esa voz, però que jo els veia a la boca i estaven cantant l'estrofa, tio. El tio Pep, els Quintos d'Alcira, la delicada de Gandia, i quan vaig acabar el concert me'n vaig anar a parlar amb ells, vaig dir d'on sou? I no parlaven una bona... res, o sigui, no parlaven una merda i en anglès més o menys els van dir que es molava, que s'havien sentit a la web del Mighty Sounds i els havia molat mogolló i de cansament sabien l'estrofa, tio, tu imagines. Va escriure un xec dient que n'hi ha... que diu que a pesar de que esteu tan lluny i d'això, però que així n'hi ha mogolló de gent que vos seguís i que... Sí. Hòstia, que guai. Sí, que si tornem a anar, pues... gràcies. Gràcia va ser arribar, sopar, veure a Talco i després, sense fer proves i tota la història pues, pujar i tocar, i ahí crec que no n'hi havia ni tècnic de monitors. A Croàcia és diferent, no?, que a Praga, perquè allí també el concert tenia menys infraestructures, però ells també tenien molt bona voluntat en tot. De cara a l'espectacle o de cara al lloc que era, el lloc era bestial, estaves tocant i tenies el pont, que no sé com es diu, però el pont més llarg del món. El pont este superxulo, les vistes eren bestials, el lloc també era molt guai, però de cara musicalment, nosaltres no vam tocar tot lo còmodos que mos haguera molat. Corrents de foc ens tornen a creuar, déus del petroli, profetes de sang, apocalipsi, genets de metall, por ignorància, racisme i mercat. Bueno, xiques, jo me'n vaig. La producció arriba fins ací, me'n vaig a València, a la Mari, el 25 d'abril. Ah, molt bé. Ai, doncs anem tots. Aneu tots, però jo me'n vaig ja. I producció paga això, però no ho neteja. Així que... Quan fas una sèrie de concerts així a fora, després quan toquem a València, per exemple, o a la Marina, quan toquem a la Marina, ja mos sentim supercòmodos. Tocar a casa, veus a la gent, encara que tens la pressió, també tens la pressió de que va vindre més pego i... Va vindre la gent que està més pròxima. També està el revers, no? Quan tornes a casa i veus això, no sé, com van tocar a Pedreguer, no? Ja que està tota l'avinguda aquella plena, o el concert que van fer no obrim pas a Pego... Són concerts que també se queden molt. Vindre a tocar a casa i saber que tinc un cosí que està fent el concert, o saber que tinc algun familiar que vull ensenyar-li el que fa el meu grup, perquè potser ells encara no ho han vist, això a mi em causa més emoció. Col·legues, família de tota la vida, saps? Que gent que no sap el que tu fas i que sent pels pares o pels amics o els cosins que està en un grupet tal, i vindre i veure... Causa més respecte, millor, presentar el disc nou així que no hem de tocar amb Bilbao, tocar així, la gent que has viscut sempre en ella d'amics, gent que t'ha vist pel Pau d'un milió de voltes, no? Presentar el que tu estàs fent a aquesta gent. I passaven els dies amb més pena que glòria. T'has trobat dins d'un túnel i no veus el final. T'has vist a tu mateix penjat d'una corda i buscaves culpables per baix, els que abans eren els teus companys. Renegaves perdut davant la pantalla i somiaves l'ajuda que ploguera de dalt. Renunciaves cansat a iniciar la batalla i parlaves de coses banals, entonant l'himne del desencant. Per a mi és molt il·lusionant veure la distància que hi ha entre el primer concert que vaig fer al Saó i l'últim concert que vaig fer al Saó i ja intento projectar-me un poquet d'ací 2 anys, no? O 3 anys quan s'acabi el gir de l'heretge. Si eixa projecció geomètrica que anem a portar, no? Perquè així cada volta és un poquet més gran, no? I si aconseguim mantenir-ho, que és molt difícil,
és molt il·lusionant, jo ho penso prou, això, ho veig prou il·lusionant. El grup sempre ha sigut un poc d'expectatives a curt termini, expectatives a llarg termini no en solen tindre, fer els màxims concerts possibles i el més guai possibles. Jo veig el futur també un poc l'intent d'intentar internacionalitzar una miqueta el grup, que seria important intentar, si hem anat 2 voltes a tocar a Madrid i ha anat bé, intentar consolidar això, de poder tocar a Madrid i altres llocs de Castella, o tornar a tocar a Galícia, tocar més a Euskadi. Això estaria molt bé, i després també el tema d'Europa, que jo ho veig un poc com un dels reptes. Anem a treure el disc i primer tindrem que fer directes, a veure com funciona el directe en aquest disc, en els altres. De fet, el futur immediat és això, perquè ara mateix que estem parlant així, el disc ja ha estat tot gravat, estem esperant a escoltar la mescla, i clar, el futur més immediat ara mateix és fer un bon concert per anar a fer el show per ahir. Més enllà d'això, tampoc no n'hi ha ninguna preocupació dins del grup, la preocupació més important és això. Ara, si t'extraus una miqueta, sí que penso, hòstia, molaria tocar en llocs que no es toquen mai i tal, perquè penses que n'hi ha llocs que potser pel tipus de grups que van i tal, que el nostre espectacle podria quedar bé. I entre la foscor de la nit he vist els ulls il·luminant el camí i hem vist una història tan trista